hay regalos que son muy, muy importantes. Todos aquellos regalos que vosotros os dicen son muy importantes. Fíjense vos que los regalos más importantes son tan grandes, que es difícil de volverlos. A veces, para ver qué regalo tan grande, un hem d'anar a los principios de todo. Quasi en los principios. Porque con sabor, con sabor, los principios, en los principios no había, ras. No había quasi ras. Tan solo podrían volver un gran sonriure. Podrían volver que sonriure. Pero no había ningún para volverlo. Pero no era una llum d'una espelma, una llum, una bombeta, ni d'un faros en la foscor de la nit. Era la llum de la llum. Era la font de la llum. Quan Déu va veure aquest regal, Déu va dir: haz un buen regalo. El segon dia, Déu ens va regalar l'aigua. L'aigua no que surt amb el foc, ni la que bebem amb un tassó, ni l'aigua tan sol d'un riu o d'un llac. No. L'aigua de l'any. Tota l'aigua. I ens va regalar el firmament. Que el firmament per separar les aigües de dalt de les aigües de baix. Quan Déu ens va regalar l'aigua, va veure que aquell regal era bo. El tercer dia, Déu ens va regalar la terra seca i així va separar l'aigua de la terra seca i també totes les coses verdes que creixen damunt la terra seca. Déu va veure que el regal era bo. I va dir: és un bon regal. El quart dia, Déu va fer el regal del dia i de la nit. El dia i la nit ens va servir per comptar els nostres dies.
i el dia va fer el regal de la llum del dia, el sol. I a la nit, el regal de les llums, de les llums de la nit, la lluna i les estrelles. Nosaltres ampliem el dia i la nit per poder comptar els nostres dies. Déu va veure el regal que havia fet del dia i de la nit i va dir, és un bon regal. El cinquè dia, Déu ens va regalar totes les criatures que volen, no només els ocells, totes les criatures que volen i també totes les que neden, totes. Déu va mirar, va veure el regal que havia fet i va dir, és un bon regal. El sisè dia. El sisè dia, Déu va fer el regal de les criatures que caminen amb moltes pates i de les criatures que caminen amb dues cames. I a les criatures que caminen amb dues cames els va fer a imatge i semblança. Déu va mirar les criatures que caminen amb moltes pates i les que caminen amb dues cames i va veure que era molt bon regal i va mirar tots els regals que havia fet i va pensar i va dir, són molt bons regals. El setè dia, Déu va descansar i ens va regalar aquest dia per poder contemplar totes les coses, tots els regals que havia fet. El setè dia està blanc perquè vosaltres ho vau imaginar. Pogueu mirar i pogueu imaginar quin és el regal que més vos identifica. Perquè pogueu imaginar el regal i poder donar gràcies de tots els regals. Els cristians, aquest dia ho marcaven amb una creu. Quin seria el vostre dia, el vostre millor regal? Quin triaríeu? N'hi ha un més especial, més important per vosaltres. Quin trobau que seria més important de que regalin? N'hi ha molt de regals. El regal és el regal del sol,
al barallo, al regal dels ocells i dels peixos. N'hi ha qualcun que és important? Sí. Per tu és aquest, és aquest, és el millor regal. N'hi ha cap que no em portaria i fos? Tots són importants. I d'hora jo mentre recorres, poc a poc, altra vegada, vosaltres anem pensant quina et s'afina que ara anireu a fer, en la part de saura que teniu per ampliar materials, podeu ampliar els materials que vulgueu. Recordeu tots els regals i podeu anar a poc a poc pensant quan estigueu preparats. Jo us ho demanaré. Quina és la creació que vosaltres fareu? Quin és el regal que vos quedeu?